L'any passat va ser el primer any i aquest any vam decidir repetir segur perquè l'any passat ens va agradar molt, el públic va estar content i vam pensar que era una oferta cultural al poble que feia falta, no? Aquí a l'Ampolla és un municipi petit com altres i no tenim cinema, no? I poder veure pues, curtmetratges durant dues tardes d'aquestes setmanes culturals és una proposta molt enriquidora i molt cultural. Les pel·lícules en aquesta sessió no sé com seran demà, però han sigut espectaculars, vull dir, molta varietat en temes molt actuals. Ai, m'encanta la proposta, ja vam estar-hi l'any passat i em va agradar moltíssim i per això repetim. Fins al moment molt interessants tots, n'han hi hagut alguns que m'han agradat més que uns altres i a veure els que veurem ara i els que veurem demà, què tal seran. La veritat que aquest any, amb l'experiència de l'any passat, pues, hem intentat millorar una mica el tema de l'espai, també pues, el tema del pica-pica, a l'hora de fer difusió, també hem fet difusió i campanya molt més abans per intentar captar més públic i la veritat jo crec que ha tingut èxit perquè bueno, ja és el primer dia, hi ha molta gent i amb els comentaris que ara estàvem fent la gent està contenta, els agrada, hi ha riures, hi ha comentaris, no? Vull dir que la gent s'ho passa bé. Una molt bona iniciativa, crec que s'hauria de potenciar molt més i sobretot aquest tema dels curtmetratges, que és molt interessant, les propostes, els temes, que crec que porten a la reflexió i està molt bé. Crec que heu de seguir treballant, com l'any passat, que vau estar aquí també i ens va encantar. I, bueno, enguany tornem a repetir perquè l'experiència va ser molt positiva. Jo penso que portar el cinema a pobles i a ciutats, sobretot a pobles minuts com és l'Ampolla, és algo gratificant per al poble i sobretot per a la gent, per a demostrar que no tot l'important està a la ciutat, sinó que al poble també podem disfrutar d'experiències com aquestes. Crec que la cultura ha d'arribar a tot arreu i hi vaig venir i ho vaig trobar perfecte i avui també m'han estat agradant molt. És una idea molt bona. Sempre la cultura a nivell de cinema i tot això és una cosa que no se sol treballar tant, però que ho portin en poblacions petites me pareix genial per a tindre el cinema més proper de casa. Tot perquè toquen temàtiques molt, molt familiars, molt profundes, i també m'agrada que hagin tocat també temes més sarcàstics i no sé, me pareix molt bé, la veritat, que toquen temes diversos. M'ho he passat molt bé. Algunes molt divertides i alguna molt sentimental. Esperem que seguiu treballant en aquest sentit, que nosaltres us seguirem acompanyant. Són temàtiques del dia a dia, de la vida quotidiana, i trobo que són perfectes. Així que aquest és el segon any i esperem donar suport durant tots els anys que sigui possible. El guanyador de la segona edició del Frame al poble de l'Ampolla ha sigut Colorado.